Hola, benvinguts un cop més a la classe de dibuix tècnic. Avui us explicarem com trobar dues rectes tangents a una el·lipse determinades per una direcció ja donada, que aquí veieu en forma de recta en aquest problema. Doncs bé, ara us explicaré com farem això. El primer que farem és agafar el regle, posar-lo a sobre de F i traçar la perpendicular a aquesta direcció que ens han donat. Hem d'allargar bé aquesta línia, ja que haurem de trobar dos punts on creuarà la circumferència focal que tindrem des del punt F'. Per tant, el que faig és, amb el regle, allargar el màxim possible aquesta recta que esteu veient que estic traçant aquí. Després agafo la distància total amb el compàs de l'eix horitzontal i em centre en F', traço aquest arc focal que us he dit. No cal que sigui la circumferència completa, amb un arc ja fem perquè ens dona aquests dos punts de tall que ens interessen, que són Fs i Fx. Un cop fet això, el que m'interessa és trobar la mediatriu entre Fs i F i entre Fx i F. Per tant, amb el compàs traçaré aquests arcs amb una mica més de la meitat de la distància entre aquests dos punts per trobar aquesta mediatriu, que em donarà com a resultant la recta tangent que estic buscant. Per tant, amb el regle ara traço una recta entre aquests dos punts de tall dels arcs que he traçat amb el compàs i trobo T1, que és la meva primera recta tangent solució. Després faig el mateix amb el compàs, traço arcs amb la distància una mica més gran de la meitat entre aquests dos punts Fx i F, i en els punts on creuen aquests arcs traçaré una recta que serà l'altra mediatriu i resultarà sent l'altra recta tangent que estic buscant. Recordeu de fer aquestes dues rectes amb un traç una mica més gruixut que les rectes que són de traç o de procés. D'acord? Llavors, ara torno a posar el regle en aquests dos punts on creuen aquests arcs i ja tindré T2, que serà la meva altra solució que estava buscant. A veure si agafo una mica més de gruix i traço aquesta altra recta, T2, li diré. Un cop fet això, el que m'interessa és trobar els punts de tall. Per tant, el que traço és entre F' i Fx una recta i entre Fs i F' una altra recta. On creuin aquestes dues rectes amb les rectes tangents que he trobat com a solució, seran els dos punts de tangència buscats, és a dir, T2 i T1. Tal com veieu aquí, ara li poso la lletra T1. I ja tindria tot i aquesta seria la solució final d'aquest problema. Espero que hagueu entès bé el vídeo, que us hagi servit i ens veiem a la propera classe. Fins aviat, adeu!